Sense opcions a les Illes Balears davant un rival que lluita per conservar la seva plaça de promoció d'ascens a la LEP, la Tamanorca 84, CBT 63. A la zona tranquil·la de la taula, les darreres jornades de Lliga EVA seran un tràmit pels de Berni Álvarez. És la segona punxada consecutiva del conjunt blau, aquest cop a la pista d'un Menorca que no perd com a local des del 30 de setembre. Dèbils en defensa i irregulars en atac, l'estadística blava de triples va ser negativa, molt negativa, amb 3 encerts de 20 intents. Mentre que la valoració global del Menorca va arribar a 104, la del CBT va quedar-se en 34. Sense res vital en joc, a la classificació on ocupa un lloc a la part mitjana, el CBT rebrà dissabte a 2:15 de la tarda al Cantaires de Tortosa, al pavelló del Serrallo.